e vita intensa. Felicità a momenti e futuro incerto. Il fuoco e l'acqua, concerto e calma, sonata di vento. È nostra piccola vita, è nostro grande cuore. Bé, l'espectacle que farem el dia 29 com a cloenda del curs se denomina Show Cuts, o sigui, espectacles tallats, perquè són escenes de diferents espectacles i de diferents autors. No n'hi ha una temàtica concreta perquè el que hem buscat ha sigut que l'alumne que cada alumne pugui ser protagonista en un moment determinat de la seva pràctica. És com una pràctica teatral. I així ens trobarem autors com Sergi Belbel, Jordi Galceran, Woody Allen, o sigui, diferents autors de diferents espais i de diferents èpoques que configuraran un espectacle que passa de la tragèdia a la comèdia en un tres i no res. Felicità a momenti e futuro incerto. El primer any de l'Escola Municipal de Teatre i Arts de Carrer de Vila-real ha sigut, diguem, experimental, no? Perquè és el primer any que se fa una escola de teatre després de molts anys sense haver escola de teatre i l'hem estructurada d'una manera que pedagògicament tinga comparació en altres escoles. Això vol dir que hem tingut assignatures, no hem tingut grups que han anat formant-se en la finalitat de fer un espectacle, sinó que hem tingut assignatures d'interpretació, assignatures de tècnica corporal i tècnica vocal. Pero aquí estoy, y estoy sufriendo. En xifres podem dir que quasi hem arribat al centenar d'alumnes matriculats. È un mondo difficile, è vita intera. De cara al curs que ve, mantindrem en la mateixa, a nivell econòmic, mantindrem en la mateixa política que hem plantejat enguany. Tot l'alumne que se matricula en aquesta escola municipal de teatre paga una matrícula de 30 euros i en aquesta matrícula té dret a assistir a totes les classes durant tot l'any. I a més, si n'hi ha cursets, perquè també hem fet algun curset específic, també té dret a assistir a les classes, a banda d'un descompte del 60% en les entrades a l'auditori. Porque voy a creer yo en el amor si me traiciona. El teatre és una eina pedagògica, o sigui que un pot aprendre coses per mig del teatre, que és també un joc que té unes normes en les quals un se pot divertir a fer teatre i després que no és fàcil fer teatre. I això també és important perquè un pugui valorar l'esforç que fa per a crear un personatge. Y estoy sufriendo, no me arrepiento, me cago en el amor. I crec que el resultat ha sigut molt positiu. Me cago en el amor.